què tal? Bona tarda. Molt bona tarda a tothom. Com estem? Què tal? Un públic molt animat. Com esteu vosaltres a casa? No sé si ja us heu recuperat del final de Vent del Pla. Ahir va plorar molta gent davant de la tele mirant l'últim capítol de la sèrie, que per cert va ser líder d'audiència a Catalunya. Per parlar de com han estat aquests 5 anys de Vent del Pla i del desenllaç d'ahir, hem convidat a la Marcela, el Monràs i el Jaume, o sigui, la Isabel Rocati, el Pep Cruz i el Miquel Gelabert, i també l'Anna Guades i el Pere Mas. Endavant, senyors, com esteu? Isabel, què tal? Pep, com estàs? Miquel, endavant. Anna, què us estàveu? Estàvem comentant al final del capítol. Us estàveu resistint? Estàvem comentant els últims moments del capítol. Bona tarda. Tant d'aplaudiment. Bona tarda. Estem contents que estigueu amb nosaltres l'endemà del gran desenllaç de Vent del Pla, que, per cert, si us van quedar dubtes, si voleu fer comentaris, si els voleu fer preguntes, ja sabeu que ens podeu enviar el que sigui al Facebook del programa o un SMS al 27033, d-punt, i el comentari que vulgueu fer. Miquel, el primer que haig de dir-te és que fas molt bona cara i me n'alegro. Jo també. Perquè hi vas acabar molt malament, eh? Malament, sí. Jo em trobava molt energètic, encara. Sí. Quan ho gravàvem notava que hauria d'estar de parlar més a poc, però, clar, era per avui, no? Déu-n'hi-do. Penseu que aquest capítol, l'últim capítol de Vent del Pla, el van rodar l'abril de passat, no? Sí, sí, sí. Per tant, o sigui, ha passat gairebé mig any fins ara. No sé si ahir el veu mirar. Sí, home, i tant. I què? Jo em vaig emocionar. Sí? Tot i sabent el guió, jo em vaig emocionar moltíssim. Va plorar tot Catalunya, com has dit abans, segur. I durant aquest temps heu hagut d'aguantar molta gent que us preguntava com acaba Vent del Pla, com acaba, i vosaltres allà, no puc dir res. Doncs sí, també. Ho diràs. I heu guardat el secret o no? Home, no sempre, jo ho he explicat. Home, Pep. Home, per estar amb el personatge. Clar. Home, exacte. Jo acabo bé. A mi sempre m'humillen. A mi em tiren l'am i em fan acabar dient alguna cosa, dir, ah, doncs ja ho sé, ja està, ja no cal que em diguis res més. Me les endevinen totes. Doncs volem repassar com va acabar Vent del Pla i com es van resoldre les principals trames. Anna, va. Comencem la primera, el Julià. La incògnita era si podria exercir de pare del fill de la Raquel. Sembla que sí, van arribar a un pacte. I no només això, sinó que també fa de metge, assisteix en el part rural, rústic, no sé com dir-ho, perquè... Natural. Precisament a Can Monràs, a la casa que s'acaba de comprar al Monràs, una casa que teòricament té fantasmes, no sé si va ser el fantasma que va provocar aquest part accidental de la Raquel. La cosa que va bé, i a més, doncs la Teresa també està contenta, encaixa bé que el Julià faci de pare, es veuen imatges d'un any després, i sembla que els dos estan amb els seus respectius fills, amb una família moderna d'aquestes del segle XXI, on els fills són de pares diferents. Vull dir que la cosa, en el cas del Julià i la Teresa, acaba més que bé. Hem quedat tranquils amb aquesta història, perquè, escolta, hem anat allargant que sí, que sí, no, que sí, no, que sí. Al final sembla ser que envelliran junts, que diuen. Bé, ja veurem la continuació. Ja veurem la continuació, exacte. Oh, però què vol dir, que hi haurà continuació? Sí, sí. Atenció, això és una notícia. No sé si recordeu l'última frase dita per l'Emma, per la Teresa. El millor ha d'arribar. És veritat, el millor està per arribar. Sí o no? Això és una exclusiva, Podria haver-hi una segona part de Vent del Pla. Home, jo estic convençut que hi haurà una segona part. Home, però en Miquel, pobre, si no la reclamem, Home, jo tenia silenci, fins i tot mort, guanyava batalles, En Miquel serà el fantasma de Can Monràs. De Can Monràs, no. De Can Miquelarro. De Can Miquelarro, que és exactament igual tu, no? Això no sé si ho podíem explicar. No, però ja ho hem dit. Escolta, està bé. Està bé que la gent comenci a locubrar. Per tant, vam solucionar la relació entre la Teresa i el Julià. Què més? Una altra cosa. Anem al Jaume. La gran incògnita també era saber si moria o no moria. El Pep Cruz ens va avançar que sí que moria, finalment, el divendres. Això sí que ens ho va avançar. Però era com seria la seva agonia. Si podria veure tots els fills, si estaria rodejat de tota la seva família, sembla que sí. Amb una escena una mica que podríem dir que ens recorda una imatge del Padrino, perquè tu, diguéssim que la teva agonia fa que la teva veu muti i et converteixis en el Padrino. I si no, mireu aquest tall. De cop, tothom et fa cas. Fins i tot quan et renyaves, Teva, perquè llençaves sorra amb Manel. Què, Miquel?
Et vas posar molt dins d'alegoria, realment. Home, és que vam estar un mes gravant l'agonia, eh? Vull dir, des de que va... Hi va un dia que em van dir, avui et fas un tall, amb la canya aquella i tal, i no sabia ben bé. I al cap d'uns dies em van dir, no, si això serà el que et portarà a la tomba, no? I vam estar... Per una canya. Va ser una mica... No, era una mica difícil de medir els temps, perquè encara no sabia jo... I ja vaig començar... A cascar la veu. I clar, ja diu, no la puc cascar més. Clar, si hagués hagut de fer una cosa progressiva, hauríem fet un programa que hagués durat un quart d'hora més, perquè... El Miquel, però, va tenir temps d'encara anar a la Festa Major. Sí, eh? I de fet, s'ha de dir que quan vas anar a la Festa Major amb la Isabel, just quan arribes tu, posen l'hora dels adeus, que també és mala sort la teva, eh? Però bé, és una altra de les grans incògnites, a la festa, al ball, eh? El grup que toca l'orquestra és l'Orquestra Meravella, que és un clàssic de qualsevol Festa Major, això també és d'agrair. Sonen tots els èxits de l'estiu i a part veiem grans escenes d'amor i de ball entre els principals protagonistes de la sèrie. No sé, aquí estem veient doncs, a la Teresa i el Julià, tenim a la Dora, tenim... Bé, a tots van passant, eh? Tots ballant, uns més emocionants que d'altres. Tots però, molt feliços, mira, els joves, aquí tenim també els joves que es reconcilien i tu aquí, que estàs ja una mica decrèpit, però no vols perdre't aquest gran moment, que és, mireu, aquí l'Orquestra Meravella. Aquest és el que deies, no? Amb el ball del Fanalet. El ball del Fanalet, un dels moments més emocionants, perquè estan tots. A més, vau passar una mica de fred en el rodatge d'aquesta última escena, a Vent del Pla? Bé, és que arribava un xàfec de collons. Sí, sí. A primer de caure un xàfec que van començar quasi amb una hora i pico de retard. Va ser una Festa Major de veritat, no? O sigui, hi havia gent del poble, va venir gent fins i tot d'altres pobles... Sí, sí, va venir, i a més, de figuració va aprofitar per venir molta gent de fans de Vent del Pla, d'arreu de Catalunya, no eh? Venir, havia gent que havia vingut del Baix Ebre, o havia... Una barbaritat, va ser molt maco, vaja. O sigui, us ho veu passar bé, eh? Jo aquest dia no, em vaig avorrir molt. Perquè jo estava amb el pijama i tot, i em venien a dir que ballaràs amb mi, després dic, no puc. I el Montràs, que s'acaba fent la Festa Major a casa seva. A casa, però ben acompanyats. Una primer important. Una sessió intensa. Han estat gairebé 6 anys de Vent del Pla. No sé si us costarà, vaja, ja porteu una pràctica, perquè ja hem dit que la sèrie veu acabar de fer-la l'abril, però no sé si us ha costat sortir del vostre personatge i començar a oblidar-lo. Costa això, no? Després d'haver-lo fet tants anys i personatges que són, en fi, amb tant d'una personalitat tan forta en els vostres casos. Gota. No? Gota, no sé. Entres i surts, el personatge és com un cotxe. Tu l'agafes un dia i després l'aparques i el deixes. Sí? És tan fàcil com això? Per mi sí, no ho sé. No. És la gent la que li costa. Després estàs fent teatre i et recorden amb allò que t'han vist i aquestes coses, però nosaltres... Sí, nosaltres som camaleònics en aquest sentit. Però seguiran dient Montràs durant una pila d'anys, potser. Oh, i tant. Serà com el Peris, que tota la vida el Pepe Antón Muñoz li seguiran dient Peris. Oh, i tant. Sí, segurament. I tu seràs el terrible Montràs. I sobretot si a la continuació, Vent del Pla 2... Això, jo crec que insisteix molt, eh? No, jo crec que ell està fent la campanya. Sí, la campanya. Sembla que no està clar. No, doncs escolta, ja els directius de TV3 estan mirant ara aquesta xerrada, eh? Segur que la Terriba se'n mor de ganes. Que vagin prenent nota. Els hi està tornant la campana que els hi va fer comprant els de Diagonal. Llavors els de Diagonal han dit que si no torna a treure una altra sèrie, no tornarà a treballar amb ells. Bé, anem a analitzar una mica els personatges, els tres personatges que avui tenim aquí. Podem començar pel Miquel, Anna. Sí, comencem. El Jaume és un personatge que s'ha passat tota la sèrie renegant. Això és el que et caracteritza, el renec. Fins i tot just abans de morir dius «me cago en Satanàs», ja veuràs. Això és una vergonya. Perdoni, però... Ni perdoni ni hòsties. Merda mitja hora que sóc aquí i ni Déu fot cas a ningú. De seguida estic per vostè. Sí, de seguida, ja me la sé aquesta cançoneta. De seguida vol dir dues hores. Ah, Jaume, deixo estar, home. Ah, Jaume, què collons, pago els meus impostos perquè em tractin com Déu mana i no que passin de mi com si fos un full de calendari. Mira de Déu, me cago en Satanàs i les 100.000 putes de Sant Ferriol. Home, ha parlat amb Pompeu Fabra. La guerra que em doneu. Cago en Satanàs. Dels moments culminants de l'episodi d'ahir.
No sé, Miquel, si tu em dius molt veronès a la teva vida, no? Jo... El Pep Cruz, que no el veieu, diu que sí. Déu-n'hi-do. I a més en mallorquí. En mallorquí, sí. Sí, no, la gent a vegades descobreix que sóc mallorquí quan renego. Jo tampoc és que pensi que digui moltes expressions, però sí, renego bastant. El teu personatge, però, era un personatge molt dur i s'ha anat estovant una mica al llarg de la sèrie, no? Sí, però això perquè ho han anat escrivint ells. Jo no... Jo m'he adaptat al que m'han... Però vaja, crec que m'han... Passa que arriba un moment en què... A mi el que em feia gràcia quan em trobava gent és que ens fotem un fart de riure amb tu. I dius, quan t'emprenyes, com més t'emprenyes, més se'n riuen. I això sí que em fotia gràcia. I un cop vista muntada la seqüència de la mort, que sempre és una cosa difícil de rodar i difícil d'interpretar com a actor, com l'has vista tu? Així al mig del camp, amb tota la poètica que implica... Bé... Com t'has vist? Com t'has vist? Mullat. Jo no m'agrado mai. Jo no m'agrado mai, sempre. A mi no m'enganyo. I no em dic... I ja et dic, això, que m'hagués agradat fer-ho més dèbil, molt més dèbil. Però més dèbil volia dir... Esllavissar-te ja, no hi havia temps, hagués ocupat tot el programa, no? Està molt bé les dues parts, no? O sigui, tu t'estàs morint i està naixent el fill del Julià, no? Sí, això sí que és... Aquest equilibri entre la vida i la mort. Això a mi m'agrada molt. Jo estava parlant, diguem, de la meva interpretació, o com em sentia jo, o com em veia aquí, ara que em veia... Perquè allà tenia unes sensacions i després les he vist... Clar, és que és molt diferent. És que morir-se costa, eh? Perquè morir-se no ens hem mort mai. Clar. Clar, tot l'altre a la vida ho pots haver passat, no? Però morir-se... Claro. Per la Isabel, ara. Sí, la Marcela el que el caracteritza és el bilingüisme, no? Aquest personatge que ve d'Andalusia i que, d'alguna manera, barreja els dos idiomes, però que s'ha integrat perfectament. La besem i després la comentem. Me he informado de eso de la regresión. Es como una hipnosis, ¿verdad? Y yo me preguntaba, ¿usted no podría hacerme una regresión de esa para quedarme yo más tranquila? Marcela, que estamos en el CAP. Mi trabajo aquí es atender a gente que está enferma. Però jo estic bastant sugestionada. Els metges que diguen els que vulguin, però això és la verola, si ho sabré jo, igual que la meva àvia el se'l sigui. Tens la verola com la teva àvia i dius que a casa vostra se senten sorolls estranys. Tu m'entens, oi? Què? Preparada? Dios mío, me lo he cargado. Se t'ha enganxat alguna cosa de la Marcela, això, per exemple, aquest parlar d'aquesta manera? Home, se m'han enganxat moltes coses de la Marcela. Moltes, moltíssimes. Aquest parlar, bueno, pues sí, jo ja soc una mica així bilingüe i parlo molt... Ma mare és castellana i jo parlo molt el castellà. Soc valenciana, per tant, també tinc un valencià de València. De vegades tinc que treballar aquí amb fonètica més catalana. O sigui que... Un tutti-frutti. Ara que hi penso, aquí hi ha la representació dels països catalans. És veritat. La valenciana, mallorquí, català i un gironí. És que ho hem fet expressament, eh? Ja ho havíem pensat. Ah, no, i aquí estem. I què hem de dir del Pep Cruz, a veure? Que és un dels personatges, el Mont-ras, que ha experimentat una evolució més marcada. Perquè ha passat de ser el dolent dolentíssim a ser una mica un pallasso. Què he de fer perquè no deixem de ser amics? Amics? Però si a tu no t'interessen els amics, home. Si a tu només t'interessen els diners. I per mi que t'aprofitin. Oh, oh. Oh, xuri, com em va posar un pernilet. Un fuet botifarra negre. Quin partidàs, sobretot en el tram final, i la gent que ho celebra la galeria. I ara no em toquis més els collons amb el tema de Can Micalarro. Hòstia, no canviaràs mai. No pensis que no ho estic intentant, però així de sobte... És una mica difícil. Pep, estem esperant aquesta segona part de Vent del Pla, que insisteixes que hi haurà, per veure si realment te'n vas a viure aquesta masia o només l'has comprada per fotre l'altra.
Home, la veritat és que és força trotinada, eh? Perquè sí, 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 és una casa de pagès com mig abandonada, que només existeix com lloc per guardar-hi doncs, trastos. I Déu-n'hi-do, eh? Reaixecar allò serà difícil. Però bé, amb l'ajuda de TV3 jo crec que... Escolta, jo mare potser és que soc una mica justet, no em va quedar clar si realment és un engany o no és engany, la compra de la Masia. Jo és tampoc. Que deixo com en viu. Queda l'aire. O sigui que realment hi ha oberta la segona part, claríssimament. Jo tampoc ho sé. Veu un altre... No ho saps? Jo tampoc. Ja ho preguntarem. Ni, no, ni ho vaig preguntar, perquè ja s'acabava. I ara, què n'has de fer, tu, això? Déu-n'hi-do, però, la vida sentimental agitada que ha tingut el Mont-ras, eh? També una primera dona, després et vas casar amb la Berta, finalment acabes amb la Mercè. De fet, els personatges de Vent del Pla han tingut unes vides amb aquests 5 anys que, en fi, no sé com valorar-ho, però començant per la Teresa, home, la protagonista... És que el cas de la Teresa, el cas de la Teresa i el Mont-ras... El cas de la Teresa i el Mont-ras, que han acabat junts, ha sigut un cas, diguéssim... No, la Teresa i el Mont-ras, no, perdó, la Teresa i el Julià, disculpa, la Teresa i el Julià. Això serà la segona part. Potser la segona part. Les ganes d'això. No desvelis coses a la segona part, home. Ah, ja hi ha la Bíblia feta, no? En tot cas, la Teresa i el Julià han acabat junts i han acabat molt feliços i han menjat molts anissos, però pel mig s'han repassat a mig poble, que podríem dir en aquest cas. En el cas de la Teresa, us he preparat una mica de gràfic aquí, fins i tot per introduir el tema. Repassem els homes amb qui s'ha, diguéssim, enrotllat. Primer va començar casada amb el Damià, que era el Buixaderes, que la maltractava. Després va venir el David, a continuació el Sergi, l'Eduard, i finalment, després de l'Eduard, ha vingut el Julià, que és l'home de la seva vida i amb qui s'ha acabat casant. Però és que el Julià, a la seva vegada, potser seguint aquella màxima de Déu els cria, i ells s'ajunten, resulta que el Julià també s'ha matxembrat a mig poble. Mira, aquí el tenim, sí, home, sí. Va ser primer parella de la Mònica, després de la Nicole, que és la que se'n va anar a Austràlia. Després va tenir un rotllo més breu amb la Clara, a continuació va venir l'Alícia, i finalment la Raquel, amb qui ha tingut el fill, i lògicament acabant amb la Teresa, que és la seva esposa. Aquí hi ha hagut una mica tota la història d'aquesta gran parella, que és la imatge final del capítol, perquè al final torna un any després allà amb la criatura als braços. I sembla que hi ha prou bon rotllo com perquè li deixin la criatura. La pregunta és si això passa a tots els pobles de Catalunya. Home, sí. Això no passa. Molt més, molt més que això. Sí, mira, mira, que sí, que sí. Però si això ho fas en un poble, et critiquen molt. Sí, sí, si t'enrotlles amb molta gent diferent, et critiquen. També ens critiquen. Després passa que se n'obliden. Jo crec que sí que passa, eh? Potser no tan intens, però... Depèn d'en qui i del grau de discreció. Home, també podríem preguntar al públic quan ens han tingut, no sé, 3 parelles, per exemple. 4, si no quedo que 4. I és de tots del poble? 2. Però al mateix poble... Ara tu dius una, però és molt joveneta. Encara no ha tingut temps. Ja reconqueràs. Bé, una altra dels al·licients que tenia l'últim capítol d'ahir va ser aquest making of, o aquest com es va fer, que vam veure després, un miniprograma presentat per l'Aida de la Cruz, la Tura, a la sèrie, i que també, Anna, n'hem destacat uns quants moments, perquè va ser molt divertit, eh? Déu-n'hi-do. Sí, sí, sí. Com us ho passeu fent aquesta sèrie, eh? El primer que hem destacat, una recopilació dels moments on us donen atacs de riure, que són per llogar-hi cadires. Sí, sí. Podria ser que aquest Isidre Sánchez es desmaiés i es donés un cop al cap amb el sembrer. El veus, tu el veus, tu l'estàs veient. Ronca d'una forma exagerada. I llavors es queda així, quiet, sense respirar una bona estona. I de cop fa... Ai, em sembla que l'exmarit de la Maria es deia Lluís. Potser la cosa no va acabar tan malament com ens pensem. No, això era el que faig de pa. Això és molt habitual, això, o què? Home. Sí, sí. Bastant. Ens ha passat a tots. Ens ha passat a tots. No vull dir que passi cada dia, però... Sobretot, si és l'última hora, que ja portes allà 7 hores gravant, que estàs cansat, que has dormit poques hores, es produeix com una fluixera. I si surt una situació còmica, és que llavors costa molt gravar-la, aquella seqüència, perquè cada vegada que ve aquell moment, dius, ai, que se m'escaparà, que se m'escaparà, i patada. I va passar això, l'escena del Boris amb tu, que quan no era el Boris eres tu o era el Boris. Home, tu n'hi ha una, també vam veure que estàs al llit de l'hospital i que, clar, que estàs allà, doncs molt afectat, i també et poses a riure perquè no sé qui s'equivoca. Sí, sí. Ah, no, no. I totes muntades feien un efecte curiós perquè tots dieu perdona. És la primera paraula. Perdona. Perdona.
perdona. Tot un equip allà que està pendent, sí, sí. I potser és una hora darrere hora, i se'n vol anar. Suposo que en algun moment, al final, el director s'emprenyava i deia prou, ara ja sí que anem justos de temps. Jo no ho vaig viure mai. Perquè la gent ho entén, sobretot perquè se'n trobeix en aquests moments que tothom ja està molt cansat. I aleshores ells també tenen ganes de riure. Home, esclar, perquè és durillo, això, és perquè és moltes hores i es va... És que vam veure que us hi posàveu a les 6 del matí, o... Sobretot les senyores. Clar, per qüestió de maquillatge, així entrem una hora abans que els homes. I a les 6 i 20 ja tens el cap prou clar per poder... Home, ho intentes i així no fas veure, que per això som actors. Per això els apentinen. A vegades a les 7 del matí et foten un esmorzar uns cargols a la llauna, Oi. Després el cafè amb llet... Freds. No, jo he de dir que el dia que hi havia gargols a la llauna ja estaven ben calents. I, vaja, m'encantaven. L'Anna feia així. Una altra cosa que m'ha de fer amb que són les befes. Sí, aquells moments en què la llengua s'austrava i no atineu a dir les coses com són. Jo ni me'n recordo quan va ser l'última vegada que Vent del Pla va guanyar Sant Marçanàs. Que tard! Escolta, Rut, et fa res cobrar-li tu? És que se m'ha fet fatal parlar. I fem un sopar de comiat. Ei, jo ja sé ben bé. Jo ja sé molt de què... jo ja sé com va. De què? Com? Què vas a veure? Jo ja sé de què va. Jo ja sé de què va aquest sopar. I tant, gràcies. I sí, passa, passa. Però no t'espantis, eh? Ja veus quina fila. Ah, el Jaume tenia feina. Diu que vindrà demà. No, Jaume, està aquí. Ai, ai! En fi, tothom que té boca s'equivoca i els que la fem servir molt, doncs ens equivoquem més, no? Una altra cosa que volem destacar... els cameos. Els cameos. No t'hi vaig veure mai a tu, Xavi, m'estranya molt que no et convidessin a fer un cameo. No, potser a la segona part, eh? Exacte, la segona part m'estan guardant, m'estan reservant. No, el problema és que és molt alt, llavors queda tallat per aquí. No entra a la tele. Bé, però en tot cas va haver-hi un seguit de cameos en diferents moments de la història de Vent del Pla. Aquí també n'hem fet un petit extracte. Brutal. Però t'han agradat tots els temes? Jo ja he pensat en alguns arranjaments que podríem fer. Tens una veu fantàstica. Gràcies. La primera pregunta del Vostè respon d'aquest vespre és per l'equip de Vent del Pla. Ja ho sabeu, que si no saben la resposta teniu dret a... Va. Equip de Vent del Pla, primera pregunta. M'han dit que és molt diva, m'entén? Aquesta mena de persones que tenen el cul massa fi i no poden dormir en un hotel que no tingui menys de 5 estrelles, m'entén? De seguida que vaig veure el vestit vaig pensar en ella. Sí, així amples queden molt monos, encara que tinguis panxeta. Ai, la teva amiga, déu-n'hi-do, eh? De quan està? De 7 mesos. Són algunes de les curiositats, algunes dels moments més divertits, més entranyables de Vent del Pla, una sèrie que, en fi, que ha estat un èxit d'audiència. Això de que va començar per pocs capítols i després va tenir tant èxit que va continuar, això és de la demostració, no?, de lo bons que sou. No, del bon gust del públic. Ah, en qualsevol cas, ha estat una de les sèries més exitoses de la nostra història i segur que vosaltres teniu molts comentaris i moltes preguntes a fer ara que tenim els actors aquí. O sigui que, Carles, fes de portaveu de la nostra audiència. Doncs t'explico. Per exemple, és que n'hi ha tants que vull anar ràpid. La Laura Martí Costa, portar el Jaume al ball amb lo greu que estava no era gaire normal. I els fills allà de Gresca, això no pot ser. Vent del Pla, això és un despiporre, no pot ser. La Sara de Vic, aquest m'ha agradat molt. Estic embarassada i estaria encantada que el Marc Cartes m'assistís durant el part. És que aquesta està bé, i a més afegeix, tampoc m'importaria que el nen fos seu. No sé si bueno, m'imagino que moltes noies de Catalunya ho comparteixen. El Pep Cruz li diuen, per mi seràs sempre el Mont-ras, o sigui, acostuma't ja, Pep, a que ja hi deus estar acostumat a que et diguin Mont-ras allà on vas. La Laura, un final molt endolçat, però és el que tocava. És una paraula que s'ha repetit molt, en el fil del Facebook, endolçat. Hi havia molta sucre en aquest final, no sé si estareu d'acord a taula. I tinc un missatge directament també del Facebook de l'Andreu Garrigó, que llegeixo textualment. Aquest últim capítol el recordaré sempre. Vaig participar com a extra amb els amics de l'orquestra Maravella. El que més m'ha agradat ha estat la mort d'en Jaume. Tothom elogia la mort del Jaume. Alguns fins i tot diuen que ha estat el millor personatge que ha mort a TV3. Sí. Fins i tot comparable a la mort de Nissaga de Poder, la recordeu? Tens un bistec a la nevera, sí? La teniu al cap?
No? Bueno, és igual, després la buscarem, no patiu. És que sí, jo he vist molt TV3. I el que m'ha agradat més és veure com s'acaba demostrant el gran cor del Mont-ras, fins i tot pagant l'orquestra. Clar, ell era un músic, doncs està content que fos així. Ja veus, vull dir que la gent està entregadíssima opinant sobre El vent del Pla, que és una sèrie que es quedarà en el cor dels catalans i catalanes per sempre. Per sempre, fins que facin la segona part, eh? Sí, perquè sí, sí. Insistim que això ja comença a estar en marxa. Ja pots començar a fer un grup al Facebook que digui... Ja m'hi poso. Començarà la segona part de Vent del Pla. Que ho ha dit el Mont-ras, i si ho diu el Mont-ras, sap alguna cosa, sap alguna cosa. Ah, clar. Gràcies, Carles. Vinga, fins ara. No sé, Miquel, això que comentava en aquest espectador, que és clar, tu allà al ball, tot i que estaves molt malalt, els teus fills allà tothom passant-s'ho bé, però vaja, en fi, la vida home, continua, no? Suposo, sí, també. Sí, esclar. I, home, la vida continua, la criatura que neix li posa en Jaume. Bé, jo estic d'acord amb que hi havia molt de sucre. Jo em menjava tota la llimona, però vaja... Havia de ser així, trobo que així, ric, home. Trobo que reia massa poc, i aleshores aquest acte de voluntat d'anar a dir el vaig allà a veure un... Doncs era una mica per dir, ei, no estiguem tristos tots, perquè si no, malament anem. A més, l'últim capítol són els postres, no? Sí. Però els postres són dolços. Clar. Va. Molt bé. No? Que ben trobat, això. Ben trobat, senyor. També hem convidat avui uns quants fans de Vent del Pla, que en són molts, però en tenim 6 entre el públic. I Anna, suposo que també volen dir alguna cosa. Mira, estic amb el Xavi, que ell segueix la sèrie des del primer dia, totes aquestes temporades, i a més vas anar a la gravació de l'últim capítol, la de la Festa Major, no? Sí, bueno, de l'últim i d'uns quarts més. He fet de figuració de Vent del Pla durant 25 capítols, i, bueno, m'ho he passat pipa. Jo vull que m'expliquis alguna xafarderia de la gravació del dia de la Festa Major. Bueno, el dia de Festa Major, en principi, a veure, vam passar moltíssim fred, vam acabar pràcticament a les 3 del matí de rodar, i, bueno... Va ploure moltíssim, vam dir que parlar no sé quantes vegades amb la Maravella perquè començava a ploure, començava a cantar i començava a ploure, però bueno, va ser I què fa, maco. Què fa, com has explicat abans, el Pep Cruz entre escena i escena quan no ha de gravar? Cantar pels passadissos. Què canta? Vas sentir algun dia? De tot. Confirmem-ho, ja que el tenim aquí, no? Dic jo, Pep. Tu cantes pels passadissos sí, entre sí. escena i escena? Sí, sí, a mi se m'escapa sempre cantar o bé roncar. Faig una de les dues coses. Sí. Vas alternant aquestes dues coses. Jo crec que ronco millor que canto, però... I vols aprofitar que hi són aquí per fer alguna pregunta a algun d'ells? A veure. Ja que estem, voldria saber què els ha portat a cada personatge, a cadascú d'ells, que els ha portat personalment. Aquesta és més filosòfica transcendental, eh? Home, molta proximitat i conèixer realment a fons una mica la feina de la tele, d'una sèrie. Jo no havia estat mai de tant de temps treballant en un programa i en un personatge tan... que la gent se'l sentís tan proper i vaja, m'he trobat comentaris de tot tipus pels carrers i m'han fet riure molt. I tu, Pep? Home, el meu compte corrent potser és dels que estan més contents. Per la sèrie i Hisenda, també. Ah, també. Tots dos, m'han felicitat. Cada any m'han felicitat. M'han felicitat cada any. Molt bé. Sí. I tu, Isabel? Bueno, jo m'apunto a lo que ha dit el Jaume, exactament. També és el primer paper que he estat tant de temps en televisió, en un mateix paper. I bueno, el que aprens amb això del dia a dia, i en aquest cas, perquè abans parlàvem del bilingüisme, el meu reto absolutament ha estat ser creïble durant tant de temps, perquè quan vam fer la decisió de que fora bilingüe, era, com tu bé has dit, anava a ser més curt tot plegat. Aleshores era un paper molt més petit, també el meu era molt més petit, inclús, abans. I vam prendre la decisió de que fora andalús. Ah, perfecte, però conforme anava passant el temps i realment de vegades veies que el paper s'anava fent gran, per mi ha estat realment un bon al·licient, eh? Molt bé, molt ben doncs superada. Gràcies, però bueno, què més, Anna? És això. Tu tenies una pregunta pel Jaume? Sí. Endavant. Hola, Jaume. La meva pregunta és que tu, a part de ser el Jaume, crec que la característica teva és el cardat. El cardat. Perquè dius molt la paraula... Cardà. No cardis i sempre tens la paraula el cardat. Sí. Aquesta paraula és teva o és dels guionistes? Home, en el cas d'això és dels guionistes. La que diria més meva és la del macaco en Satanàs. Que no és meva, però que... Hi havia un moment en què sentia molts comentaris que em deia la gent que diu, és que renegueu molt i us cagueu en Déu i en sa mare i això. I jo recordava una vegada un amic meu que vam anar a fer un bolo a un barri de gitanos i jo em va escapar un cago en Déu i em va dir aquí no...
aquí, diu, i aleshores vaig fotre, em va dir, aquí si vols cagar-te amb Satanàs, això sí que és meu. Però el cardat... El cardat ve... El cardat és molt de Girona, no, Pep? Sí, sí, però diguem, no si deia cardat era perquè, qui no carda estava escrit. Lot, no carda el lloc. Sí. N'he tret molts, de renecs, per això. encara aniria, ah, collons, i tot això, aniria... Jo, si renego... Si renego... Va, Anna, l'última. Sortit, encara aniria. Jo no sé, és que estan tímids, Xavi? Bueno, no sé si algú no, s'atreveix a fer res. Una última pregunta, perquè, clar, tots s'havien envalentonat. Però està aquí, amb els actors davant, ara s'ha mantallat. Doncs que no pateixin, no passa res. Us va agradar molt, no? I veu plorar o no veu plorar? Sí. Veu plorar tots, no? Doncs això és del que es tractava. Per cert, que els qui us agradi, que abans us comentava el Sánchez, que hi ha molta gent que va dir que el Miquel moria molt bé, el Miquel, que sapigueu que mora i ressuscita cada nit al Teatre Condal fins al 21 de novembre amb l'obra Rigor Mortis. Miquel. Sí. Per tant, doncs, si els que us ha agradat que... Veureu la continuació. Exacte, doncs anireu veient que es va morint i que va ressuscitant. La Isabel, estàs fent lectures poètiques, eh? Un espectacle sí, que esteu sí. fent gira i... Bueno, estem fent bolos, estem fent bolos. Sí, sí, per Catalunya. Sí, sí, en I el moment. Pep, tu, Pep, estàs fent Natali en Casa Cupielo, ho he dit bé, això? Exactament, mira, aquest divendres a Figueres i el dissabte a Canovelles. Doncs ja ho sabeu. Pim-pam, pim-pam. Potser no els veureu a vent del pla, però els veureu segur dalt d'un escenari i, com sempre, fent-ho a la perfecció. Miquel, Pep, Isabel, moltes gràcies i molta sort en aquesta segona part de Vent del Pla. Gràcies. A tu. Vaig cap a Besalú.